Moltes gràcies a tothom. Fins la propera. Bé, senyor alcalde, volíem fer un comentari... No al ple. Ja no s'ha acabat. Sí, s'ha acabat el ple, així... És a dir, l'oposició té punts a tractar i vostè s'aixeca i marxa. Un ple té una primera ronda de torn i una segona ronda de paraula. Vostè s'està aixecant i marxant? És vostè qui decideix Altafulla només? És vostè qui decideix només Altafulla? Hem votat i s'ha acabat. Aquesta és la seva democràcia, senyor alcalde. Gràcies a qui ens ha sentit per Altafulla Ràdio, si encara ens estan sentint. Doncs, Carla, tal com ho acabeu de sentir, doncs sembla que acaba el ple d'una manera poc habitual aquí a l'Ajuntament d'Altafulla. Ho explicava el regidor de l'oposició Jordi Molinera i ha estat així. Estava demanant fer alguna observació, alguna pregunta i l'equip de govern s'ha aixecat i ha abandonat la sala en aquest moment. Per tant, ara mateix només queden a la sala, ja dempeus lògicament, Alba Muntades, Dani Franquès i Jordi Molinera. El ple, evidentment, es dona per acabat i bé, les sensacions que queden són una miqueta estranyes. També, com no hi havia ningú al públic, només un tècnic municipal, doncs no s'ha aixecat expectació, però final una miqueta estrany d'aquesta sessió. En qualsevol cas, sessió molt breu, al final sí que sembla que ha estat de tràmit, s'ha aprovat sense més dificultat i bé, si et sembla bé, Carla, doncs...